En este tutorial el que aprendrem és un pas més enllà en els formularis, que són les preguntes condicionades, que és quan, segons la resposta que donem a una pregunta, anirem a un costat del formulari o a un altre punt. Per tant, l'estructura que marcarem en aquest nou formulari que crearem és la següent. Has fet un curs amb nosaltres? I segons contestes sí o no, vindràs. A sí, només necessitarem el DNI i la matrícula nova que vulguis fer. Seria un formulari per a inscriure't en un curs. En canvi, no t'has matriculat prèviament amb nosaltres, no et coneixem, per tant, vindràs a oferir el número de telèfon, les dades personals, nom i cognoms. Quan hagis contestat això, passaràs ja a la fase, diríem, normal, que és el DNI i el curs en què vols matricular-te. I després aniràs a confirmació. És un formulari molt senzill, però ja veieu que tenim esta divergència. Veieu? Doncs ara fem el formulari. Creem el formulari, seleccionem una plantilla, en aquest cas la que vulgueu, això no té problema. I ara ja podem donar el formulari amb títol. Li donem un nom, serà el mateix nom el que apareixerà en l'arxiu que el que apareixerà ací. Això és una possibilitat, veieu, ací tenim el formulari, però si volem ser més específics, cursos, en aquest cas Universitat d'Estiu 2013, correcte? Ja tenim el nom del formulari que veuran les persones que facin el formulari i el nom del nostre arxiu. Molt bé, doncs ara venim. La primera pregunta serà de les que marquen divergència, et distribueixen o t'envien cap a un costat o cap a un altre. Serà la pregunta condicionada. I les opcions de pregunta condicionada sempre són només dos. O bé la de selecció múltiple, és a dir, el tipus test, o bé la d'escollir d'una llista. Per què? Perquè en les altres podeu contestar coses molt diferents i en la de quadres de verificació podeu seleccionar, com ací, diverses opcions. El que ens fa la pregunta condicionada és que només ens permet triar una opció entre diverses. Aleshores, crearem una pregunta que serà: has fet cursos anteriorment amb nosaltres? I és molt senzill, només pots fer o sí o no. I ara el que direm és que volem segons la resposta que ens envia a un lloc o a un altre. Veieu que apareix ací que si és que sí ens envia a una pàgina, si és que no a una altra pàgina. El que haureu de fer ara és crear pàgines. Bé? Està molt enllaçada la pregunta condicionada amb la creació de pàgines. La pàgina és un element afegit, igual que ara tenim l'element pregunta, hi ha un element que és pàgina. I la pàgina, o salt de pàgina, l'única cosa que ens fa és crear-nos un tall en la seqüenciació, diríem, consecutiva que té tot. I aleshores creem esta segona pàgina, és la de dades personals, fet, i una altra pàgina que serà, veieu, recordeu així el dibuix, esta pàgina, dades personals, i una altra pàgina que serà la de matrícula. Per tant, li donem... Ja ho tenim. Ja tenim dues pàgines. Aleshores, en cada pàgina haurem de penjar les preguntes que toquen. I així, en la condició, diem... Iepa! Ha aparegut... Com heu vist, ha aparegut una finestra emergent d'un avís de calendari que tinc d'ací a no res, una classe. Aleshores, ara el que apareix és una pàgina i li afegirem el que toque. Estàvem així, condicionàvem. Si és la pregunta has fet cursos anteriorment amb nosaltres, la resposta és sí, havíem quedat que no necessitaríem omplir les dades personals, sinó que aniríem directament a la part de matrícula. Per tant, fem clic així i anem a la 3. I si és que no, sí que passaran per les dades personals. Molt bé, correcte, doncs dades personals. Ho veieu? Ja tenim condicionada la pregunta. És una pregunta necessària, fet. I ara, d'ací, el que farem és crear una pregunta tipus test, que serà nom i cognoms, tipus test, pregunta necessària, una altra dada personal, que serà telèfon, tipus test, també pregunta necessària, i ara anem a la de matrícula. En la de matrícula crearem
una pregunta de tipus test que siga DNI per a poder enllaçar amb les dades antigues que teníem, si és exalumne o si és nou alumne, per a saber el seu DNI, i una altra, com en este cas, doncs igual que DNI, ara tindríem la pregunta de en quins cursos vols matricular-te. I així podem fer quadres de verificació, Google Plus, i imagineu que n'hi ha un altre que és llenguatge administratiu, pregunta necessària i fet. I així ja tindríem que una persona entraria sí, contestaria sí o no, si contesta sí vindria a este apartat, contestaria aquestes preguntes, si contesta no vindria a este apartat, i el que hem de pensar és què fan després d'una pàgina. Quan completen una pàgina, fixeu-vos, quan és una pregunta condicionada i no hi ha res més darrere, el que apareix així després de la pàgina 1, que és esta, no importa, perquè guanya o té més jerarquia la pregunta condicionada. Per tant, si contestes sí anirà on t'ha dit i si contestes no anirà on t'ha dit. Així, com que no hi ha cap pregunta condicionada, quan una persona arribi a telèfon passarà al que li diga este apartat. Veieu? Després de la pàgina 2, que és esta, continua la pàgina següent. És el que volem? Sí. Volem que conteste aquestes preguntes i vaig a la pàgina següent, que és matrícula, per a continuar el procés de matrícula. Que podria no fer-ho així, podríeu anar directament, si no hi haguera matrícula, podríeu anar directament a pàgina de confirmació. Doncs simplement seleccionaríeu així i li diríeu on ha d'anar després. Ho veieu? És molt senzill. Després de matrícula, on ha d'anar? Per defecte, com que és justament la que hi ha abans de la pàgina de confirmació, va a la pàgina de confirmació, que és la que ve a continuació. En la pàgina de confirmació li doneu el missatge, s'ha enregistrat la vostra resposta, podeu dir la matrícula està pendent de pagament, per exemple, i ja està. Correcte? I ara el que podem fer és fer clic així i mostrar el formulari com està. Si li dic que sí, fixeu-vos on va. Ja ha sigut alumne, per tant només he de donar el DNI, en quins cursos vull matricular-me, en este, envie, i ja s'ha enviat. Però també tinc l'opció de fer clic en no, vindria nom i cognoms, telèfon, continue, DNI, en quins cursos, i envie. Veieu? Aquesta és la manera de condicionar les preguntes i les respostes. Recordeu sempre que tindreu així accessibles les respostes des d'ací mateix, que és, això no ho hem vist en els vídeos anteriors, és on podeu tancar el formulari al moment que no vulgueu més respostes, feu clic així, desactiveu i ja ningú podrà accedir perquè apareixerà un missatget de no s'accepten respostes. Podeu visitar el resum de les respostes per a veure les estadístiques, etc. Podeu canviar la destinació a un altre full de càlcul, etc. I podeu resetejar les respostes. I com sempre, tenim així inscripció dels cursos 2013 i per a enviar la destinació de les respostes, recordeu que vam dir que havíem de seleccionar un full de càlcul. Doncs el full de càlcul per defecte agafa el nom de l'arxiu, creem i ja està. Si fem clic així, sempre que creem un formulari nou, automàticament ens crearà un full de càlcul. Per tant, és possible que ens interessi fer clic així, crear. I per tant, sempre ens estalviarem este pas. Si no, cada volta que fem un formulari haurem de crear el full de càlcul corresponent, que el veiem així. Veieu? I així ja podem consultar les dades segons estiguen fetes. Ahí està. Veieu? Doncs això és tot pel que fa al condicionament de les preguntes en els formularis de Google Drive.